La natura reflectida per 90 fotògrafs d'arreu del món arriba a Palma per mostrar instants màgics, sorprenents, acolorits, que han pogut captar les seves màquines. Es tracta dels finalistes i guanyadors del concurs Veolia Environment Wildlife Photographer of the Year de l'any 2010, un dels més importants del món. Aquesta mateixa és la guanyadora d'enguany. Vence volia fotografiar les formigues talladores de Costa Rica i una nit sense vola va enfocar aquesta fulla i descobrir les seves ombres, aconseguint així aquesta foto i un munt també de picadures de larva per haver estat 20 minuts tombat. Gairebé 100 imatges, per tant, composen aquesta mostra i ens transporten als paisatges més preciosos, al fons marí i als seus habitants. També n'hi ha de denúncia, com el sector de les espècies amenaçades i, com no, instants desconeguts que, gràcies a la paciència del fotògraf, han quedat immortalitzats, com aquesta mare que arreplega els seus pollets que acaben de sortir del niu.